Doble infracció al camí de Valich. Els nous propietaris de la finca han tallat el pas pel camí el temps que l'han desviat per una altra via, sense cap tipus d'autorització ni del Consell de Mallorca ni de l'Ajuntament. Fins i tot han intentat impedir l'accés a la font. Amb aquest cartell, la propietat alerta a tots els vianants del tancament del camí per les obres. Ho han col·locat de manera intimidatòria perquè els usuaris no puguin passar i hagin de desviar la seva ruta per aquesta altra via. El consistori ha obert un expedient sancionador per al moviment de terres i el condicionament d'un camí paral·lel. Tot d'una que disposin dels pertinents informes jurídics i tècnics, ordenaran els propietaris a restablir el pas de forma immediata. Quan se va donar llicència, tant en el Consell com en l'Ajuntament, se van respectar uns perímetres i el camí actual seguia vigent, és a dir, que hi havia tota una sèrie de tancament perimetral que permetia seguir passant pel camí. Per tant, la sorpresa ha estat per part nostra de l'Ajuntament que ho hem vist, que s'havia fet això. Els propietaris, però, asseguren que el tancament del camí és provisional i només ho han fet com a mesura de seguretat durant les obres de reforma.